Carlos, Bennett Weber, Bennett Thompson, Bennett Johnson, Bennett Fang, Bennett Lutz, Bennett Hagel, Bennett Fang, Bennett Hagel, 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 No, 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 no,
Thank you.
A no ser que entregue usted los prisioneros que tenga de nuestro ejército. Está bien. ¡Canta escuadra! ¡Bien, canta escuadra, amigo! ¡Canta escuadra, escuadra! ¡Sí, señor! ¡Porte los presoners borbones que tinguem! Tu no grites que vas a ir donde yo me sé. ¡I no! ¡I no! ¡Que vos portis como un soldat! Vamos a cortarlo. Escolera els meus homes. Els soldats. Portis com bromes. On és el seu poder? On està l'arma de l'arma? On és l'arma d'aquest poder? Entesos, no entregarem l'arma si ens entreguen el poder. Intercanviem els presoners. Era us que li voldran. Jo, vingui aquí. Torni als regles. Lamento que mi bajo rango no me permita irme a usted de igual forma. Así es una máxima autoridad. Por favor, entregue su espada. Claro. Se la suelta por un hombre. ¡Ay! ¡Eh! ¡Vamos! Usar más a la mano. ¡Hola, señor! ¡Formeu la regla! ¡Arma y banda! ¡A banda y banda! ¡La regla! Thank you.
presentarem a un soldat magraner de del regiment de la Diputació de la Generalitat. Com podeu veure, porta una... I mateix ho explicarà. Doncs, soc de la companyia de magraners del regiment de la Diputació del General. La meva uniformitat fa no fa semblant a les fusellers de línia amb companys meus. Amb la gran diferència és el barret no és un tricorni. Si fos un tricorni a l'hora de llançar les magranes, em molestaria i em provocaria com a mínim imprecisió. La resta, un fusell com els meus companys, una baioneta, com els meus companys, un sabret curt, aquest és una miqueta diferent, és curt, em permet major maniobrabilitat. A més, el meu equip en general, si afegim, la bossa magranera, on hi tinc les magranes que llançaré als enemics, com aquesta, i una destral, ja que una de les nostres missions és ser la tropa de sal, els primers que anem al davant i els primers a trencar els obstacles. A més, hi afegim, un sac i un serró per portar les meves coses. Molt bé, un aplaudiment, sisplau. A la metge per mi sembla les mans. Aquest mestre que porta aquí davant, aquest dels quatre coetets explicarà el seu regiment. Bé, jo sóc un fuseller d'infanteria de línia del regiment de la Generalitat, de la Diputació del General. El meu equipament, començaré per la roba, composa d'una casaca. Totes aquestes robes, aquella època era bàsicament llana, o molt amb folres de lli o de cotó. La casaca, la jupa, i a sota una camisa, si de fet no em passava. Les calces de llana també, a sota unes mitges, la polaina amb la seva lliga i les sabates. Aleshores, el sombrero i la corbata. La corbata era per evitar el frenc de la llana amb el coll. Equipament que porto penjat, cinturó, porta espasa, porta baioneta, espasa d'infanteria, era un estri força inútil ja en aquesta època, el que passa que cobrava un estatus de cavaller al soldat. Com a molt podia servir doncs, per rematar enemics caiguts al camp de batalla. La baioneta, en aquesta època, es comença a usar en el combat cos a cos, però el seu ús bàsic és defensa contra la cavalleria. En aquesta posició, o en aquesta, o la segona línia, aleshores, davant d'una línia de baionetes escalades, els cavalls no carreguen, es fan enrere, els cavalls es donen més punts, i no poden penetrar les línies de l'infantil. El fusell davant carga, que no conegui el funcionament, deu pesar, és aquesta peça d'aquí, és on va donada la pedra foguera, el rasclet, és aquesta peça que estic tocant ara, és ferro trempat, on picar la pedra fa xispes. Aquí dins hi ha la cassoleta i un foradet que comunica dins el canó. En aquesta cassoleta s'hi posa una petita porció de pólvora, que és la que s'encén després quan la pedra fa xispa amb el rasclet. I a dins del canó s'hi aboca la pólvora i una bala, s'ataca tot amb la baqueta i queda el fusell preparat per disparar. Aquests fusells tenien un abast màxim de 200 metres i l'abast efectiu no passava dels 100 metres. Més enllà de 100 metres, primer que ja no sabies ni on apuntaves perquè són d'ànima llisa, el tret és molt imprecís, d'aquí que fes falta grans masses d'infanteria perquè fos una arma eficaç. A 50 metres, de tota manera, si et toca una bala d'un fusell d'aquests, que és un calibre 18 o 19 d'avui en dia, fa una destrossa molt important. I bé, doncs la cartutxera porta alguns complements, un petit polvorí amb pólvora d'encebar més fina, un serró, que hi pot haver estris personals, navaja, estris per netejar el fusell, una mica de menjar fins i tot. Un abre-sac o snap-sac, amb espardenyes de recanvi, camises de recanvi, una mica els pocs estris que duien els soldats, fins i tot doncs, una navalla d'afaitar, un petit mirallet, no hi duien massa cosa. I una cantimplora que pot dur doncs, aigua, però normalment vi, o fins i tot una mica d'aigua ardent, per animar-se abans d'un tren.
Moltes gràcies. De muntanyes. Si m'ho permeteu, l'explicaré jo, que el company és més dolent i em deixaré pot escapar alguna cosa. Ho podeu veure, és un company molt guapo, molt ben afectat i tal. Bueno, deixant la broma a part. El Fusell de Muntanya és el que seria la infanteria de Corraca, els que van per fer les emboscades, atacant per la guarda, una mica la feina del carrasclet. Val? Llavors jo també vaig del personatge aquest, del Fusell de Muntanya. El que ens diferència en aquest cas és que jo sóc un oficial que he fet fortuna a la guerra, porto curs de plata, i bueno, tinc les meves terres i tal, i vaig a fer la guerra perquè m'agrada. No? I és un pagès, tots els meus respectes. És un soldat molt més humil, no porta el gambeto, que és aquesta peça, la diferència dels companys, que això és una casaca, que té molta més importància, la volta és molt mal. Això té molt de vol, el gambeto és més ret, no té tant de fred. Té menys llana per confeccionar-se. En aquest cas, el fusell de muntanya no porta gambeto, però per protegir-se del fred de l'hivern o del fred de la nit, porta una manta creuador. Aquí portarà una cartutxera lleugerament diferent a la dels companys, molt més portable, molt més tova. El que caracteritza també és aquesta peça, aquesta que és una xarpa, això és l'antiga pistolera catalana, amb dues pistoles, en aquest cas, per tindre molta més potència de foc a les emboscades, els caramuses que puguem fer. L'enemic l'agafem sempre desprestat, normalment agafaríem desprestat el campament, atacaríem, faríem un cop de mà i ens aniríem cap a les nostres portes. Per això tenim una triple potència de foc vers els companys. Bé, també aquest company que porta és un serró, aquí portaria els seus estris, podria portar també un serró, un adversat o una motxilla, també podria portar un serró com aquest, i una cantimplora, que no la du perquè s'ha oblidat. Com podeu veure, el calçat podria anar o amb espardenyes o amb sabates, i també podria anar sense les polaines o amb les polaines aquestes. De forma sempre s'aconsella anar amb les polaines per no de fer-se els mitjons amb els esbarzers i el passar per la muntanya i pel bosc, de bosc. Bé, ja tenim explicat el company. Passem a l'altre company. Presenta, sisplau. Aquí en representació del regiment d'infanteria de línia de Sant Narcís, que té conegut com a alemanys. Conseller, que té una vinculació amb Girona important, doncs potser coneixerà una mica el perquè del Sant Narcís. Curiosament, la Guerra de Successió és el primer gran conflicte europeu de la història. Per tant, estem parlant que no és una lluita únicament entre catalans i castellans, sinó que trobem gent de totes les nacionalitats. En el nostre cas, després del Tractat d'Utrecht, totes les tropes imperials, que era Carles III, marxen. Però tenim tota una sèrie d'herois, avui en dia obligats, tant de catalans com també d'estrangers, en aquest cas d'alemanys, que van decidir per molts motius quedar-se a Catalunya. Molts d'ells perquè ja portaven molts anys. Molts d'altres, per un, òbviament, una adhesió a la causa. I molts altres, doncs, pel fet que era el seu modus vivendi, eren soldats professionals. En aquest cas, la vinculació d'aquests alemanys amb Girona no és perquè arribessin als anys 50 a la Costa Brava, que és un lloc d'on es pensa, sinó perquè fins i tot el 1705, que és quan Girona cau en mans austriacistes, la guarnició, curiosament, que hi havia a Girona, de l'exèrcit borbònic, eren alemanys, i la guarnició que entra envaint la ciutat també eren alemanys. Com alemanys, en aquell moment englobaven tot el que era palatins, bavarets, austríacs, i no hi havia aquesta definició. Per tant, tots aquests alemanys que resten després de la traïció anglesa a Catalunya, a partir del juny del 1713, decideixen quedar-se en aquest regiment i els agrupen com a regiment de Sant Narcís.
Narcís, perquè durant 5 anys la ciutat de Girona havia estat quarter d'hivern de totes les tropes alemanyes destinades a Girona. No hi ha gairebé diferències amb el company d'infanteria de línia de la Diputació. El blau aquest és el més característic a partir del 1713, tot i que el president de la Diputació és molt anterior, és del 1705, com a Gerrat. La gran variació en aquest cas és la gira, la flor de la gira. En aquest cas, en el nostre cas, és blanc. I l'homenatge a Sant Narcís és per aquesta vinculació. Avui no hem pogut portar la bandera, però és una bandera amb el Sant Narcís pintat, amb la llegenda de les mosques, i pintat tal com es feia la primera bandera sobre la seva. Moltes gràcies. El que farem ara, si ara ens ocuparem les files, i farem una passejada per tota la, tot el que són les barraquetes i la fireta que n'hi ha per aquí. Moltes gràcies.